Vinc 2 vegades a la setmana, faig 3 hores el dilluns, 3 hores el dijous. La temporada que ja tenim de vacances, jo almenys lo trobo a faltar. I això que me'n vaig un mes de vacances, però jo m'agrada vindre aquí. El taller tèxtil del Comú d'Escaldes en Gordany va néixer el 1983 amb la finalitat de promoure l'artesania al país. Per això, totes les persones interessades a aprendre diferents tècniques tèxtils són benvingudes, siguin principiants o tinguin un nivell més avançat. Havia treballat en una fàbrica de tul i jo bordava blonda, però diferent d'això. Jo, com no he tingut temps de cosir de totes aquestes coses, doncs dic, m'anirà bé. I llavors vaig començar. Havia fet a casa ganxet, mitja, però coses així no. Vaig provar de fer taler, vaig fer però no m'agradava, m'agrada més això. Punta al coixí. El que em va motivar és que volia fer bordat i vaig venir perquè hi havia una hora de bordat aquí i després vaig mirar les persones que feien i vaig mirar que feien punta i doncs em vaig quedar per la punta. Mira, aquí estic aprofitant tots els fils de totes les labors que he fet. He fet 25 tapissos. He fet una casa d'os de civís que he fet més pedres que un gallego, tota de pedra. I li vaig fer uns balcons en uns geranios i no cal que els rego mai, de preciosos que els hi vaig ficar. Estic fent uns quadrants pel llit i l'altre que tinc a l'altre costat és una manta per als peus del llit. Però he fet molt de tapissos, he fet bastants. Emportar-se les obres personalitzades a casa serveix d'estímul per tornar al curs vinent i continuar desenvolupant la tècnica. Però el taller no és només un espai per adquirir coneixements. Per a molts assistents, és una oportunitat per desconnectar de la rutina i fer noves amistats. Em vaig quedar viuda i llavors, per no quedar tant a casa, vaig començar aquí. I ara, acá continuo. Espero que encara algun any més, no ho sé. Per mi ha sigut la vida, perquè em vaig quedar viuda i vaig vindre aquí i vaig començar a viure una altra vegada. Que abans estava callada i d'esto i ara xerro com una catorra. M'aporta que tinc ganes més de sortir i de parlar amb la gent. Jo si sóc a casa, em sento davant de la tele, em quedo dormida. I en canvi, si vens aquí, et distreus, parles. M'agrada perquè passo l'estona, m'entretinc i enraonem i ens ho passem bé. I és això, és una teràpia, perquè a casa ja guardo els nets i tot, i ara encara em farien guardar els bisnets. Dic, ara ja tenen les iaies més joves i a mi deixeu-me anar a l'escola, que m'entretinc. Envoltar-se d'altres dones d'edats similars els fa sentir enteses i més còmodes a l'hora de compartir emocions i vivències. Pels joves, tenir aquesta estona per parlar amb gent gran els suposa una ocasió per descobrir com era la vida a èpoques passades. Hi ha una cosa que he après, però això per a mi hi ha moltes persones més grans que jo i tenen moltes coses a explicar i d'abans i és molt interessant escoltar les seves històries. S'aprèn coses, no sé. Va bé que hi hagi gent de totes edats. El que està clar és que l'aprenentatge no té edat i qualsevol que tingui el desig d'adquirir nous coneixements hauria d'animar-se a fer-ho. No és ningú gran, si no vol. Eres el que tu vols. Ahir va venir una senyora gran, potser té 80 anys, i va dir era l'assignatura pendent des que era petita. Al setembre vol començar a fer punta. Jo diria que simplement les persones que a qui li agrada tindrien que venir perquè és molt bonic, és una cosa que s'està perdent i és interessant estar aquí i saber fer les coses per poder deixar-les per més generacions després.